¡Orden! ¡Orden! Ens han designat. Ens han tret tot el que teníem. Espanya ens roba! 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 No només a nosaltres. No. També els pares dels nostres pares. I els pares dels pares dels nostres pares. Sí, i els pares dels pares dels pares dels nostres pares. I els pares dels pares dels pares dels pares dels nostres pares. I els pares dels pares dels pares dels pares dels pares dels nostres pares. Ja ha quedat clar. L'estat espanyol ens ha estat expoliant durant generacions. I a canvi, què hem aconseguit formant part d'Espanya? Els Jocs Olímpics? Sí, és cert. Els Jocs Olímpics es podrien haver fet en un altre lloc i al final els van fer nosaltres. Sí, sí, és veritat, els van fer aquí. Ah, i l'empresa del Prat? Ah, sí. Recordes quin desastre era abans l'aeroport? Bé, reconec que l'ampliació del Prat i els Jocs Olímpics els van fer perquè formant part d'Espanya. El bilingüisme. El bilingüat? El bilingüisme. El bilingüisme. Aquí tenim la sort de parlar dues llengües. Però a part dels Jocs Olímpics, de l'ampliació del Prat i del bilingüisme... Home, a mi em compren el cava, eh? A mi el fuet. I a mi la pizza. Sí, i els pares dels pares, els pares, els pares, els pares, els pares, els nostres pares, els productes tèxtils. I els pares dels pares, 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 dels pares. I a part de l'ampliació del Prat, dels Jocs Olímpics, del bilingüisme i de que ens compren el fuet, el textil, el cava, la pizza i tot això, què hem aconseguit formant part d'Espanya? La remodelació del port de Barcelona. L'AVE. La reconstrucció del Liceu. La Lliga. Ordre! Ordre! Ah, sí. Això sí que trobarem a faltar. El Barça-Madrid, amb la independència... Barça-Martorell... No és el mateix. No. Però què em dius de la corrupció, eh? Què passa amb la corrupció? D'això ja n'hi havia aquí. Al Cas Palau, a la Pretòria... Vostès tenen un problema i aquest problema es diu 3%. A mi em va donar un passaport diplomàtic espanyol per a viatjar sense traves, eh? I l'aqueducte? L'aqueducte està en Búrcies. Està a Mallorca. Això també és Catalunya. Bueno, i a part de l'aqueducte, de l'ampliació del Prat, del bilingüisme, dels Jocs Olímpics, de que ens compren fuet, cava, pizza, textil, i del Liceu, Què hem aconseguit formant part d'Espanya, eh? La Unió Europea? La què? Que són ciutadans del pla dret de la Unió Europea. Ciutadans europeus? Anda i que te folli un pez!